Si teniu nens o nenes a casa, segurament una de les preguntes més habituals les darreres setmanes és aquell quant falta perquè arribin els Reis. Si és el vostre cas, ja els hi podeu dir que des d'avui falten exactament 19 dies fins a nit de Reis. Segurament molts ja tenen la carta preparada i estan desitjant veure'ls de prop. Però encara no teniu clar com i on poden veure el Melcior Gaspar i Baltasar de ben a prop. Doncs per resoldre aquests dubtes, avui comptem a la tertúlia confinada amb la Núria Pujolàs. Ella és la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Cardedeu. Bona nit, Núria. Bona nit, Maria. Comptem també amb en Xavier Bravo, que és tècnic de Cultura de l'Ajuntament. Bona nit, Xavier. Bona nit. I comptem amb en Santi Martínez, que és membre de la Comissió de la Cavalcada de Reis. Bona nit, Santi. Bona nit, Maria. Bona nit, Núria. Bona nit, Xavi. Doncs us he convocat en aquesta última tertúlia confinada abans de les vacances que també farem a la tele de Reis fins precisament al programa especial de Cavalcada, perquè em semblava molt lògic enllaçar això, no? Una mica posar llum sobre com funcionarà aquesta cavalcada tan especial i tan diferent i doncs també dia 10, però uns dies de descans, si podem descansar una miqueta de vacances. Núria, comencem amb tu. Any complicat, sense cap mena de dubte, i sobretot si has de gestionar concentracions d'aquest tipus. Com us heu plantejat des de l'Ajuntament? Bé, vam tenir una reunió amb els serveis territorials de cultura, amb la directora dels serveis territorials, i en allà ens van donar una sèrie de paràmetres del que es podia fer i el que no es podia fer. A partir d'aquí hem estat reunits amb la Comissió de Reis diverses vegades i hem anat estudiant doncs, com Cardedeu s'ho podia plantejar i veient que la plaça Sant Joan i com ho fèiem els altres anys era inviable pel tema de les concentracions de persones. Llavors, doncs, hem intentat ser el màxim curosos amb les normes de protecció i de seguretat i a partir d'aquí doncs, serà molt diferent, però esperem que la màgia dels Reis segueixi sent la mateixa. D'entrada, amb aquests primers cartells que heu començat a distribuir, el que se sap és que els Reis no arribaran en tren, com cada any, no arribaran a la plaça Sant Joan, sinó que estaran a la pista coberta. Santi, suposo que a molta gent se li farà estrany això de no anar a l'estació a rebre'ls, però com els podran veure els nens, que suposo que és ara mateix el dubte que més tenen? Pues mira, aquest any, Maria, pues, com bé explicava la Núria, pues, és un any atípic que a tots ens agafa pues, així de... que és una cosa rara, no? Rebre'ls que no tinguem una rebuda com és deguda als Reis Mags. Pues, bueno, els haurem d'esperar a la pista coberta del Pompeu Fabra. Arribaran a les 4 de la tarda i llavors els nens, pues, amb una cita prèvia, que ara en Xavi us explicarà una mica com funciona, pues, aniran passant amb unes bombolles familiars, amb grups de 6 persones i de més, i bueno, aniran passant per una passarel·la que tenim amb els Reis Mags i ells aniran deixant les cartes allà i bueno, pues, aquest any, tema de la foto i de més, pues, com ja sabeu, els Reis Mags no poden agafar els nens a la seva faldilla, no es poden tocar, no tindrem caramels degut al Covid. I, bueno, pues és una mica, ho volem fer el millor possible i de tot cor, però sabem que és una miqueta fred i anirà com anirà, però us asseguro que ho fem de tot cor amb tot el carinyo del món i que sigui el millor possible. Això crec que ho tenim tots molt clar, que la intenció la teniu de tot cor i amb tota la il·lusió que acompanya aquesta nit. Xavi, el Santi ens parlava d'una cita prèvia que, dit així, des de fora sona quasi a burocràcia institucional. Anem a veure els Reis, que tenen el seu punt també així com mig burocràtic, tot plegat. Però explica'ns com funciona aquesta cita prèvia. La idea era, bueno, hem calculat que més o menys quan fèiem la cavalcada amb el format que fins ara havíem pogut fer. A la plaça de l'Ajuntament es recollien unes 1.300 cartes, vale? Més algunes que es recollien als barris. Vale? Llavors, també mirant dades i d'escat una miqueta amb la població que tenim de 0 a 9 anys a Cardedeu, vam fer una estimació de que més o menys podran cabir uns 150 grups bombolla, que comentava el Santi, amb un màxim de 6 persones, que és el que permet la normativa. En canvi, un màxim d'aquests 150 grups bombolla per cada mitja hora, no? Que anessin passant. Llavors, la cita prèvia, sobretot, no està pensada per dir, si no tens cita prèvia, no pots entrar. Òbviament, és una nit especial
ja ho gestionarem. Aquí nosaltres demanem molta paciència a tothom, nosaltres també la tindrem, serà una mica complicada, perquè si ja ho és de, amb el format normal, aquest any encara més. No? És a dir, és el primer missatge, el principal missatge que volem enviar a les famílies. Vale? I sobretot el tema de la cita prèvia és una miqueta per esponjar, per evitar horaris de concentració en el qual l'espai no pugui acollir tota aquella gent que es pot presentar si tu no controles una miqueta les tongades, diguem, de públic, que es pot concentrar una hora punta i que l'espai no podria absorbir-ho amb distàncies de seguretat i tot plegat. Per això la cita prèvia sobretot és per nosaltres, per anar amb aquesta previsió de més o menys quanta gent podem tenir en les diferents franges horàries, vale? per intentar doncs, que el tema sigui ben fluid, amb distàncies de seguretat i que sigui controlable per tot l'equip de voluntaris, que aquest any, a més, l'haurem de reforçar. Necessitem més gent que mai, tot i que la cavalcada no es mou, és fixa, al fer moure tot el públic, doncs tindrà aquesta dificultat afegida. I bé, si algú vol, encara no ho ha fet i vol demanar cita prèvia, entrant directament al web de l'Ajuntament, a cardedeu.cat, a la part de dalt, surt un banner, vale? Que hi ha el cartell i el missatge de la recollida de cartes dels Reis, i si fan clic en allà els portarà directament a la pàgina de reserves d'entrades, vale? On veuran les diferents franges horàries que comencen a les 4 de la tarda i acaben a 8:45 del vespre, vale? Són de mitja hora, en les quals, doncs, bueno, si encara queden entrades al moment que entri, que avui encara en quedava, seleccionant la seva franja horària i agafen entrada. Les entrades s'han d'agafar per grups bombolla o per nuclis familiars, vale? Amb una limitació màxima de 6 persones. Si es dona la casualitat que el grup familiar o la bombolla són de més de 6, doncs hauran d'agafar dues entrades i dividir-se. Vale? No són entrades personals per cada persona, sinó per grups de família, perquè clar, els mourem en bloc. Vale? Llavors, el que ens interessava és també que les entrades que es posessin a la venda o les reserves que es poguessin fer també cobríssim el nombre de nens i nenes d'aquestes edats que tenim a Cardedeu. I queda cobert amb aquesta distribució de cita prèvia? Perquè et dona la sensació d'entrada que potser no s'arriba a tothom, no?, amb aquesta distribució. O al revés, ara resultarà que descobrirem que el de la cita prèvia hauríem d'haver fet cada any, no? Bueno, potser és una d'aquelles coses que han vingut per quedar-se, no?, els propers anys. Nosaltres hem calculat, i ja et dic, amb dades i d'escat a la mà, a Cardedeu teníem entre 0 i 9 anys 2.110 nens i nenes. ¿Vale? D'aquests 2.110, comptem una part que no vindrà i altres que ja aniran al mateix grup familiar, hem posat a la venda 1.500 entrades. ¿Vale? Que són 1.500 grups familiars que passaran. ¿Vale? Amb això, ja et dic, hauríem de cobrir de sobres la gent de Cardedeu i d'altres municipis que, tot i les limitacions, poguessin venir finalment aquí a Cardedeu a veure els Reis. Vale? O sigui, en principi anem bé i també ho vam fer amb la previsió i també per aquí el tema de la reserva d'entrades, de si calgués allargar el tema de l'estada dels Reis per recollir de cartes, tenim també aquest marge i aquesta previsió de dir, ei, ens hem quedat sense entrades, hem d'obrir una franja més a última hora per acabar d'acollir aquella gent. Que no tingués la reserva feta a última hora i que a última hora volgués reservar. Núria, entenent també que per temes de seguretat no totes les famílies d'alguna manera veuran clar, tot i que estigui tot en grups bolla i ben estudiat, entenem que molta gent doncs, prefereix mantenir més distància i que preferiran buscar altres vies per portar la carta als Reis. Heu pensat també en l'opció d'un patge o de patges que aniran pels barris els dies anteriors? Correcte? No sé si ens podeu explicar una miqueta més com funcionarà aquest tema. Mira, la veritat és que aquest tema cada any ho feia la xarxa de comerç i justament avui hem estat ponderant la dificultat de garantir la seguretat en aquests patges. Perquè així com a la trobada dels Reis que fem a la pista coberta, doncs hi haurà molta gent, voluntaris, tanques i la cita prèvia i tot un control, el fet de fer els patges en els barris, doncs ho hem estat ponderant una mica amb la xarxa de comerç i no acabem de veure-ho clar. O sigui que els propers dies acabarem de definir si ho fem, si no ho fem i com ho fem. D'acord. Perquè ja et dic, ha estat un avui replantejament de dir ja ho hem comunicat a tothom i ja ho hem anunciat,
però no sabem si podem garantir justament tota aquesta seguretat que sí que estem garantint en la pista coberta. Amb la qual cosa quasi bé que et diria que aquest tema s'haurà de reformular. Això, demà passat comunicarem alguna cosa d'explicar com i si es pot fer i si no es pot fer. Haurem d'estar atents els propers dies doncs, per veure com s'acaba de resoldre el tema dels patges. I és un any molt complex. De fet, aquest migdia estaven tornant-se a pujar no, els indicadors i tot plegat i nosaltres donem per fet que farem reis i estem fent la cita prèvia i tot, però a Alemanya d'un dia per l'altre allò han decidit tancar-ho tot. No? Vull dir que en aquests moments no hem de descartar mai aquesta possibilitat que esperem que no ens passi com vam esperar fins l'últim dia a la festa major, no? I per sort la vam poder fer i esperem que puguem fer els reis, però evidentment en el cas que es disparés la Covid hauríem de prendre també mesures radicals. Vull dir que és un any una mica trist per nosaltres perquè estem sempre pendents de si ho farem, si no ho farem. I els despatxes en aquests moments és el que està més complicat. De moment seguim amb aquesta previsió i amb els dits creuats perquè almenys es pugui dur a terme d'aquesta manera alternativa. Santi, tu que tens confiança en els Reis? Jo suposo que molts nens i nenes et deuen estar preguntant, perquè la majoria tenen o tenim un rei preferit. No sé si logísticament hi haurà la possibilitat d'anar a portar la carta a qui volem o amb això de la cita prèvia ens haurem de conformar una miqueta. Bueno, pues... Maria, intentarem que puguin anar allà on te volen. Si la cosa va bé i tal, pues aniran on volen. Però si no, hauran d'anar passant una mica allò, aviam com va. Però sense allargar-ho massa, no? Sí, intentarem que tothom pugui portar la carta allà on vol i d'una certa, pues, en certa manera que quedi tothom content. I, bueno, i això, demanar la col·laboració de tothom, dels pares, les mares, els avis, tot qui vingui, doncs que tingui una mica, que tingui sentit comú, que ens entenguin que les normes no les podem nosaltres i que siguin comprensibles que és un any diferent, és un any complicat per tots. I això, i que gaudiu tothom dels Reis, que venen carregats per tothom, eh? Venen a tope, eh? Encara del Covid, venen a tope. Venen a tope. Doncs jo crec que estem tots ja desitjant que passin aquests dies que dèiem. Que ens falta, ens estem una mica en el compte enrere. Núria, Xavi, Santi, de veritat, moltes gràcies per fer-nos 5 cèntims més sobre com serà aquesta cavalcada, no cavalcada, deixem-ho així. No cavalcada. Sobre com serà aquesta nit de Reis, que veiem alternativa. Una última pregunta, això potser la Núria ens ho ha de dir, perquè els Reis per entrar a les cases necessiten clau. Això ho tenim bastant clar. Normalment els hi donava el rei quan arribaven a la plaça. Com s'ho faran aquest any? Perquè no aniran trencant panys, digo jo. No pateixis, que està tot controlat. I ho hem de deixar el balcó obert, no ho sé, doneu-nos una pista. No, deixeu la casa tancada, que l'alcalde els hi donarà la clau i estarà tot, bueno, tot supercontrolat. Doncs si l'alcalde els hi dona la clau, procurarem estar allà des de la tele per veure-ho i que la gent ho pugui veure des de casa seva, també. Ara sí, moltíssimes gràcies als tres i molta força per aquests dies que queden, que sé que teniu molt de feina per deixar-ho tot a punt per aquesta nit de Reis. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bona nit. Bona nit. I a vostès que ens segueixen des de casa cada setmana. Aquesta ha estat l'última tertúlia confinada, de moment, fins que ens trobem ja el proper any. I l'últim programa, de moment, habitual de la casa, fins a aquest especial Cavalcada de Reis. Així que moltíssimes gràcies, bones festes, bon any nou i que tinguin molt bon any 2021.